Aviam, digueu-me qui és aquell qui, en arribar a una ciutat en mar, a una ciutat en port, no se'n pot estar de baixar just al límit entre la terra i el mar. Perquè les ciutats han nascut perquè hi va haver un bon dia que un vaixell, doncs o perquè es va espatllar, o perquè li va anar bé, o perquè estaven cansats, es va aturar per primera vegada. I després hi va passar un altre, i va veure que el primer s'havia aturat, i va pensar doncs, que era fàcil, o que era còmode, o que li venia de gust. I després en va venir un altre vaixell, i un altre, i un altre, i un altre, fins que a poc van anar construint primer magatzems, després casetes, després bars, després prostíbuls. I de totes aquelles coses en va néixer una ciutat. I hi ha una mena d'homes que tenen una ment científica i empírica que tot ho han de comprovar. Bé, els que escolteu això no, però us asseguro que n'hi ha, I el protagonista d'aquesta història era d'aquesta mena de gent. I ell, en saber que estava en una ciutat en port, en una ciutat en mar, va decidir comprovar-ho. Així que va decidir un dia a les 4 de la tarda, que a les 4 de la tarda no és hora ni de baixar la Rambla ni de fer absolutament res, però eren les 4 de la tarda. Va decidir baixar la Rambla i arribar fins al mar. Així sabria perquè va començar la ciutat. I es va adonar, només començar, que feia molta calor. Així que es va aturar en un primer bar i va fer un cafè. El segon va fer un cigaló i el tercer va prendre només la copa, perquè tothom sap que si prens molt de cafè a la tarda, després a la nit no dorms. Va aturar-se en un quart bar, en un cinquè, en un sisè. Va fer tots els bars de la Rambla. I finalment va arribar fins al límit entre la terra i el mar. I s'hi va aturar. S'hi va aturar com va poder. Però es va adonar que estava molt borratxo, que no era capaç de mantenir la verticalitat. I a més, també es va donar compte que no sabia per què s'havia aturat aquell vaixell i tampoc no sabia per què havia crescut aquella ciutat. Però just al davant d'ell, just a la barana del davant, hi havia un munt de vaixells atracats, tots esperant per salpar. I amb un d'ells, el que tenia al davant, hi havia una dona immensa a la proa que el mirava directament als ulls. I era una dona perfecta. Aquella dona tenia els pits rodons i forts, tenia el ventre preparat per rebre les carícies de qualsevol home, tenia les cuixes fortes, agafades a la proa, tenia els llavis vermells i molsuts i els ulls blaus com el mar. I aquella dona l'estava mirant amb ell, que feia tant de temps que no el mirava mai cap dona. Ell va saber que en aquell precís moment s'acabava d'enamorar. Va decidir que no la podia deixar allà. No podia marxar i ja està. Així que es va esperar. No sé, o aquella marxés o aquell s'hi pogués acostar. I a poc, la calor, el cansament, la borratxera, el van obligar primer a seure a terra i més tard a estirar-se. Quan va arribar la nit es va quedar profundament adormit. Es va despertar el matí següent i tot es movia. Tot, ell, el terra sota dels seus peus. I va pensar que potser hauria de tenir molta ressaca, però borratxera ja no. Va veure que estava enrolat amb un vaixell. I va preguntar als mariners, i els mariners li van dir que el capità els caps de setmana deixaven a la marineria i que el dilluns molts no tornaven, així que, fet per fet, agafaven els borratxos de port i mariner per mariner, què més donava? Ell es va quedar sorprès, però de seguida va descobrir que el vaixell on estava enrolat era el que a la proa tenia la dona dels seus somnis. I es va tornar boig de content. I li va semblar fantàstic, però va descobrir de seguida que era terrible perquè no podia veure-la. Només podia veure-li una miqueta del cabell, una miqueta de les espatlles, un tros del braç. Ell ho va intentar tot. Va pujar al pal major, va treure mig cos per la borda, però no arribava a veure absolutament res. I va començar a tenir enveja. Enveja dels dofins, que saltava per davant d'ella.
Tenia enveja del vent, que la recorria sencera. Tenia enveja de la pluja, que la mullava i es quedava a viure al seu cos. De les onades, que la mullaven de baix a dalt i la llapaven. La travessia va ser llarga i difícil. Van passar vents, van passar tempestes. Però finalment, algú li va dir a aquell home que el dia següent arribarien a una altra ciutat en port, a una altra ciutat en mar. I ell es va tornar boig de content perquè per fi tornaria a veure-li la cara a la dona de la seva vida. Va recollir les 4 coses que els mariners li havien regalat per passar el viatge, les va ficar a la bossa i va seure al costat de la passarel·la. S'hi va estar tota la nit i amb les primeres llums de l'alba va aconseguir veure les primeres llums de la ciutat. Va haver d'esperar encara que el vaixell entrés a port, que atraqués, que baixés la passarel·la lentament. I fins que no va sentir el soroll sord de la fusta contra el terra, aquell home no va sortir i quan ho va fer va ser corrents, de pressa, tan de pressa que van sopegar inclús 2 o 3 cops. I es va plantar allà, al davant d'aquella dona. Però aquella dona ja no era la mateixa. Aquella dona havia perdut el vermell dels llavis, el blau dels ulls, i la seva pell ja només era fusta. I no va saber què fer. Va seure al terra i va pensar que potser, quan vinguessin els treballadors de les drassanes a repintar el vaixell per la propera travessia, ella tornaria. I s'hi va estar molta estona esperant. Però diuen que finalment, quan va veure els treballadors aparèixer per un racó del port, amb els pots de pintura, amb les eines, aquell home es va posar de peu, va agafar la bossa i se la va penjar a l'esquena i va enfilar rambra amunt, perquè va saber que el moment perfecte de l'amor no tornaria mai i que aquella dona mai no tornaria a ser la mateixa.